Siderland va publicar el seu single Tu Tuturu fa uns mesos i des d'aleshores ha sonat a la ràdio fins a acabar convertint-se en la cançó en català més radiada dels últims 2 mesos, ha acumulat centenars de milers de reproduccions a plataformes digitals i ha acabat ocupant un espai poc habitual per una cançó en català, el de les xarxes socials. Avui en parlem i em fa especial il·lusió dir que en parlem amb els protagonistes, amb el Siderland, però abans, com sempre, em presento, soc la Núria Ruiz, periodista musical i social media manager, i si et preguntes com sona Catalunya, Catalunya sona així. D'alguna manera portem molts anys intentant fer que alguna cosa viralitzi o que agradi, és igual, no que viralitzi, no? Sinó que arribi molta gent el dia que això comença a passar perquè has trobat alguna formuleta o alguna cosa que a tu et funciona. Ostres, de cop allò que tu pensaves que eren els pares, saps? Que no existia una fórmula, una manera de fer, fins que arriba un dia que, no sé, que hi ha algú que comença a funcionar i dius, doncs sí, és veritat, no? Hi ha maneres de fer que això arribi i de connectar amb la gent. Quan al Siderland expliquen com neix el Tu Tuturu, el punt de partida no és musical. La idea inicial gira entorn al concepte que tenim d'èxit, perquè quan som petits i ens pregunten què volem ser de grans, normalment doncs, ens ponem en professions com futbolista, professor, metge, però mai ens parem a pensar en conceptes més simples com són la felicitat, el ser feliç. I no m'hi havia parat a pensar, i és cert, però jo de petita deia que volia ser cantant o ballarina. I bé, a partir d'aquesta reflexió el grup acaba construint una cançó que parla sobre les expectatives, sobre l'amor i sobre com a vegades perseguim determinades idees d'èxit sense parar-nos a pensar si realment són les nostres. I és una temàtica prou oberta com perquè s'hi puguin trobar lectures diferents, cosa que crec que ha contribuït a aquesta connexió que ha generat en la gent. Perquè no parla d'una experiència concreta de Siderland, sinó que parla d'una sensació que molta gent pot reconèixer. Si a nosaltres ens genera alguna cosa, creiem que és fàcil que llavors les altres persones també pensen això em recorda alguna que he viscut, això em recorda, em transmet perquè em toca per aquí, des d'un lloc que conec. Llavors és quan creiem que la gent se les fa més seves i tal. Segons quina cosa expliques, que són molt teves i únicament teves i no són tan universals, ja basta. Però bé, si hi ha un element reconeixible en aquesta cançó és el propi Tu Tuturu. Que té que fa que se't fiqui al cap, clarament, és el Tu Tuturu, no? I aquí va ser curiós perquè mentre estàvem fent la composició de la cançó, nosaltres sempre comencem fent primer la música i la melodia, després se li posa la lletra, no? I quan estàvem fent la melodia, en aquest cas, la vam començar a gravar fent na-na-na-na, tu-tu-turú, no? Fent qualsevol cosa. I la part de tu-tu-turú ja va quedar feta com part de la demo, com una cosa que no havia de ser així, però a mesura que anàvem escoltant la demo va ser com hem de fer que això es mantengui d'alguna manera perquè fa molta gràcia. Sí, hi ha molts compositors que expliquen que quan tu fas una melodia i surten paraules random allà, és per alguna cosa. Clar, quan poses tu-tu-tu no té per què, saps? Perquè això normalment no vol dir res. Però és veritat que es va donar la casualitat, va sortir així, i hi ha alguna cosa en la sonoritat d'això, com és la melodia, aquells intervals ràpids, tal, que quedava molt bé, era un hook molt catchy, i a més, la lletra tenia molt sentit. El que passa és això és una mica com que s'alineen els astres una mica, jo no sé com, tios, fins cap aquí. Moltes vegades tendim a pensar que els hooks de les cançons populars són el resultat d'una estratègia molt calculada i com veieu no és així. Que sí que hi ha estratègies molt calculades és per intentar aconseguir que una cançó sigui viral i a vegades s'aconsegueix i a vegades no. En el cas del Tu Tuturu és guai perquè pels membres del grup aquesta viralitat va ser casualitat, però jo no acabo de pensar que sigui així. Fem aquest, el que ens va costar menys minuts de pensar, d'editar, tal. I els views, hòstia. Com comenten, la cançó funciona a xarxes sense una gran producció de vídeo, sortint ells ballant. Que a més, ells diuen que no se'ls dona gens bé ballar. Però és quan deixen d'intentar reproduir formats que funcionen que troben el resultat bo, el resultat que els funciona. I el vídeo funciona perfectament perquè no transmet perfecció. Transmet incomoditat, sentit de l'humor i capacitat de riure's d'ells mateixos. I això genera connexió perquè és real. El moment en què vam dir, vale, això no és anar a fer un ball, realment és anar a fer el ridícul, o sigui, és anar a fer una cosa que no haguéssim fet mai, és anar a fer una cosa que fins i tot l'actitud en els propis vídeos o no, com ho estem portant, és una mica de mira, estem fent el que podem, no? De fet, hi ha gent que fins i tot per xarxes ens ho diu com sembla un ball per nens de primària. Exactament, perquè és el que podem fer nosaltres, no? Llavors, el moment on hem abraçat aquest dir és que no anem a fer un ball, anem a fer el ridícul i a ser els 3 amics que fem el ruc, com ho fem en privat, doncs davant de la gent i a compartir-ho, i aquí és on ha connectat la gent, no? O sigui,
qui ho havia de dir, que era aquest el camí, no intentar fer un ball, no? Sinó anar a fer el ruc. Hi ha un altre factor que ajuda a entendre el recorregut del tututuru i és que la cançó és fàcil de compartir, però sobretot és fàcil de fer-la teva. La gent l'escolta, la balla, la incorpora als seus vídeos i la fa part de les seves publicacions. I aquest tipus de participació és una de les coses que moltes estratègies de màrqueting intenten aconseguir i a vegades els costa. Però quan això passa, la cançó deixa de circular només perquè l'artista la promociona i comença a circular perquè el públic la fa seva. Va anar molt bé des del primer dia, però va haver-hi un moment que és bastant clau quan comença a fer-se viral a xarxes. Fins que arriba un dia que, no sé, que hi ha algú que comença a funcionar i dius, doncs sí, és veritat, no? Hi ha maneres de fer que això arribi i de connectar amb la gent. I abans d'acabar, si em permeteu, m'agradaria parlar de la seva identitat com a grup perquè crec que també contribueix a que Siderland ocupi l'espai que ocupa actualment. Perquè quan els preguntes què defineix Siderland com a projecte, les respostes tenen poc a veure amb etiquetes musicals. Parlen de proximitat, d'humor, d'ironia, de proximitat. I m'agrada la seva resposta perquè crec que han trobat el seu espai en una cosa que costa de trobar i és el ser persones normals. Hi ha una cosa que ens ha repetit gent alguna vegada que jo crec que és el millor piropo que ens podien dir i potser també el que més et diu la gent és al final el que et fa també marca. Molta gent ens deia, que guai perquè sou molt normals, sou molt divertits i m'aniria a fer una birra amb vosaltres després d'un concert. Ostres, jo crec que quan aconsegueixes generar alguna cosa així, és veritat que ara he dit concert, no? Però crec que les cançons també tenen alguna cosa de... Hosti, aquests tios són divertits, tenen aquest sentit de l'humor i a la vegada m'ho han fet passar bé, que això, ostres, és Siderland, que bonic, Està bastant bé. Siderland, que guai. I és així, perquè quan escoltes les seves cançons, quan veus el seu contingut o quan els escoltes parlar, tens la sensació de que no hi ha gaire distància entre ells i tu. I per mi és precisament aquesta proximitat la que fa que molta gent connecti amb el projecte. Projectes com Siderland no es construeixen només a través de la música, també ho fan a través de les històries que expliquen, de com es mostren i de la relació que estableixen amb la seva comunitat. I el Tututuru probablement no hagués arribat tan lluny sense ser una bona cançó, però tampoc ho hagués fet sense la resta de peces que l'han acompanyada. I això és tot pel capítol d'avui. M'agradaria que em deixessis als comentaris si has escoltat la cançó i, sobretot, si l'has ballada. I jo, com sempre, et llegeixo i comento. I t'espero el proper capítol de Com sona Catalunya per seguir parlant de música i màrqueting a la indústria musical catalana. Gràcies per escoltar-me i fins aviat!